projecte és una línia de subvencions que té la Generalitat que es diu PUR i aquesta, el projecte ha d'estar presentat abans de demà. Per tant, ho tenim acabat ara i s'ha d'aprovar per ple per poder-lo presentar demà en aquesta subvenció. Alguna prova? Doncs, Jordi? Sí que entenc que es faci una sessió extraordinària per poder aprovar el projecte, això sí que ho entenem, perquè no entenem és que realment un projecte d'aquesta categoria, un projecte d'aquesta quantitat econòmica i un projecte d'aquesta importància per Vella Terra s'hagi fet amb aquest poc temps, amb aquesta celeritat, amb aquest poc temps d'anàlisi de què realment es farà. O sigui que estem d'acord amb la forma, perquè realment s'ha de fer, però realment no en fons no, perquè vull dir, realment avui el que sortirà realment amb un estudi molt poc acurat i molt poc fet. És a dir, estem d'acord amb què s'ha de fer, això sí, però realment no almenys podem expressar la queixa de què s'ha fet amb aquest caire de tanta urgència, que realment entenc que aquesta terra poder mereixia una mica més de temps per poder realment pues, escollir i poder una miqueta més els plans aquests especials. De tots modos, estem d'acord amb aquesta dia. Gràcies, senyor president. El nostre grup votarà en contra de l'urgència basant-nos en el mateix principi. Miri, al maig la Generalitat anuncia que convocarà el concurs, al juliol emet el decret, el 27 de juliol la resolució de la convocatòria, el 3 de setembre o el 5 de setembre, el 5 de setembre amplia el pas de finalització del 30 d'octubre al 15 de novembre, que és demà, i és que ens vam veure fa 15 dies on nosaltres demanàvem que hi hagués una comissió informativa o poder assistir a les juntes de segurament de presidència per fer informes de l'actualitat, i vostè ens va dir, no, és que no hi ha, no passa res aquí, no hi ha res a informar, i abans d'ahir ens trobem un projecte que de tots sumats són 380 milions d'euros, una part d'ells li hem rebutat 7 i 5, la memòria del projecte que vostès presenten demà, o abans que sigui demà, jo no sé si m'ho agarrolla, però nosaltres hem rebutat les 7 i 5. No és la cosa més llarga del món, però ens ha pogut llegir, però ens ha pogut llegir que estàvem en una altra reunió. Em sap greu, però entenem els plaços, vostès tenen la majoria, i és una clara senyal de com apliquen i juguen aquesta majoria, però no podem posar a l'urgència perquè és un tema sobrevingut, des del maig del present any, que aquesta consultoria se sap des del 23 i 25 de juliol que estava convocada, se sap des del 25 de setembre que s'ampliava el pla fins al 15 de novembre, no és un tema urgent, no és un tema sobrevingut. Sí que és un tema sobrevingut. Aquest projecte que es presenta avui, que s'ha que tractarem avui, necessita de l'acord i de la predisposició de dues administracions més, de l'Ajuntament de Cerdanyola i de l'Administració de Barcelona. Fins aquesta setmana doncs no se sabia. Per tant, si no se sabia, el que no farem és posar un projecte que després una d'aquestes administracions digui que no està d'acord i que es perdi la subvenció. Hi ha altres projectes preparats per presentar el curs. De fet, en el curs han presentat sempre projectes i no s'han arribat a fer perquè el curs es va començar a veure que no s'ha fet mai. Vale? S'ha convocat, s'ha fet, però la Generalitat després va tirar enrere per falta de recursos. Vale? En aquesta situació, veiem l'oportunitat i des del govern s'ha arribat a un acord perquè es pugui fer aquest projecte. La Diputació està a favor i l'Ajuntament també. Per tant, això s'ha resolt a dilluns i a partir d'aquí, evidentment, és urgent fer el projecte, la memòria justificat
i presentar-lo. I evidentment arribem avui doncs, d'una forma que ens ha implicat un esforç important i per no convocar un ple extraordinari urgent una hora abans, que és el que permet la llei, se'ls convoca a tots els dos grups, a la Junta de Portaveus, el dimecres. Se'ls convoca el dimecres, se'ls dona tota la informació i només faltava un document que s'estava encara realitzant, que és el que han rebut avui a les 7:30. I a més, se'ls convoca també el tècnic que està redactant el document i que el tècnic hi van tenir accés, van poder preguntar tot el que van voler, els van explicar precisament aquest projecte i a partir d'aquí es convoca el ple extraordinari. Es podria haver convocat avui mateix, es convoca el dimecres. Per què? Vostès tinguin accés a aquesta documentació i la puguin veure. Però evidentment aquest projecte és un projecte important, que és un projecte que ha requerit d'una negociació important amb l'Ajuntament i que ho vegi bé i que estigui convençut perquè si després posa traves es pot perdre la subvenció i no és una subvenció petita, doncs ha requerit això, reunions, xerrar i al final doncs estan d'acord. I això és el que ha aportat a la situació de que avui haguem de fer una urgència. Alguna paraula més? Doncs passant a la taula. Sí, Duque. Doncs, jo ets a dir que amb el coneix del projecte, la negociació i el conveni o l'acord amb les institucions que vostè menciona no surten al conveni, en les atribucions del propi projecte diu que són competència pròpia de l'INRE i el regidor de Cerdanyola, consultat per telèfon, diu que no hi havia cap ni necessitat de negociar res amb Cerdanyola perquè són competències seves. Aquest projecte implica una modificació del traçat de la carretera. La carretera és propietat de la Diputació de Barcelona. Què vol dir? Que la plaça interromprà aquest... O sigui, es farà en territori que és propietat de la Diputació. Si recordeu, la legislació anterior es va demanar, l'AMD va demanar que es traspassés la carretera a l'AMD. I tenim la competència de l'organització del trànsit. Tenim la propietat dels carrers. Però quan se li demana a la Diputació que traspassi la propietat a l'AMD, la Diputació, per un informe jurídic, diu no podem traspassar-la directament a l'AMD. S'ha de traspassar primer a l'Ajuntament i automàticament, pels acords de l'AMD, ja queda traspassada a l'AMD. Això és el que hi ha jurídicament. Com que hi ha això jurídicament, si nosaltres no tenim l'Ajuntament que diu feu, que nosaltres no posem cap problema, aquesta desviació perilla, perquè el que estem fent és agafar i s'haurà de signar una convenia amb la Diputació perquè es peatonalitzi la seva propietat i un compromís de la manera de mantenir pels carrers aquesta connexió de la carretera. Per tant, per poder fer això, l'Ajuntament ja ha d'estar d'acord i la Diputació ja ha d'estar d'acord. És així. No tenim, evidentment, la competència és nostra, sí, però si després aquestes administracions no hi estan d'acord, no es podria fer la desviació. Per tant, no es podria peatonalitzar el tros de la plaça. Alguna paraula més? Passem doncs a votar l'urgència. Vots a favor de l'urgència? Abstencions? Vots en contra? Doncs queda aprovat amb el vot de l'urgència i l'abstenció i el vot en contra de l'esquerra. Passem al segon punt de l'ordre del dia, aprovació de la renovació de la línia de crèdit. Vale, secretària. Bueno, com tal any, aprovem la renovació de la línia de crèdit amb el Banc Sabadell. Les condicions que ha posat el Banc Sabadell, l'import és de 100.000 euros, el termini és de 12 mesos, les condicions econòmiques són un tipus variable, base de 3 mesos, més 6,49 sense arribament. Previsions i liquidacions que no són. Comissió de disposició del 0,025%, trimestral i la oferta salida fins al 20 de l'any 2020. Aquesta operació s'ha de comunicar al Departament d'Economia i Finances de la Generalitat de Catalunya i a l'Ajuntament de Cerdanyola del Vallès perquè si l'AMD té competència pel ple
Passem a votació. Vots a favor? No s'aprova per unanimitat. Passem al tercer punt de l'ordre del dia. Aprovació de les actuacions objecte de les subvencions del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya. Secretària. Ja fa 4 anys el Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, que depèn de la Generalitat de Catalunya, de Presidència, convoca una línia de subvencions pels municipis, consells comarcals i entitats municipals de centre de l'examen. Aquest any està convocat el decret 169/2019 de 23 de juliol, pel qual s'aproven les bases reguladores i l'execució del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya per al període 2020-2024. En aquestes bases hi ha destinades dues tipologies d'actuacions. Un programa general d'inversions, que la dotació màxima per ens locals serà de 250 mil euros, i un programa per acció territorial a petits municipis, que la dotació màxima per ens locals és de 120 mil euros. Nosaltres, com a entitat municipal descentralitzada, tenim les dues línies d'actuació. La subvenció per a cada projecte seleccionat no podrà superar el percentatge següent, segons el número d'habitants, de 2.001 a 5.000 habitants fins al 80%. El reste, que seria el 15%, perquè es pot finançar, i ja mirarem altres línies de finançament. Seria, amb totes les línies de finançament, solament podríem arribar a un 95% de la subvenció. L'altre 5% seria càrrec de la MDE. Hem de dir també que aquesta subvenció està condicionada a estar al corrent de les obligacions amb la Seguretat Social i el SEMA. Aquesta ho complim, aquest requisit, i llavors també està subvencionada a que cada any s'hagi enviat correctament el compte general a Sindicatura de Comptes abans del 15 d'octubre de l'any. Això també, aquest requisit, ho complim. Gràcies, secretària. Aquest PUOS, aquesta subvenció, es dona cada 4 anys, es dona per la xarxa per la Diputació, que s'ha donat tots els anys, i el PUOS, que com abans he comentat, no s'ha donat des de l'espera de l'EMD, però sí que sembla que aquest any ja tenen la partida, han assegurat que sí que es donarà, i evidentment, com cada any, nosaltres us presentem els nostres projectes i esperem que es pugui complir. Ara deixo la paraula al Guillem perquè pugui exposar. Bona tarda. Bé, avui s'ha anunciat un projecte històric per Bellaterra, la vianització de la plaça del Pi, la que serà la plaça central de Bellaterra i el punt de trobada dels bellaterrens. Una plaça que desplaça els cotxes per donar prioritat a les persones i a les activitats culturals i socials de Bellaterra. Aquest projecte arriba després d'una llarga feina amb l'Ajuntament i la Diputació i amb el consens de les tres entitats. El projecte inclou una primera fase, el desviament pacificat de la carretera B-1414 per darrere del club, al carrer Lluís de Ábalos, i per davant de la farmàcia. I la construcció d'un aparcament amb bateria paral·lel a les vies del tren, que ara mateix n'hi ha un, i passaria bateria per esmorteir la pèrdua d'aparcament de Lluís de Ábalos. Posteriorment, en una segona fase, s'haurà de fer la redacció final del projecte per a l'organització de la plaça. Des de Junts per Bellaterra volem que els veïns de Bellaterra puguin decidir quina plaça volen mitjançant una consulta. La definició del projecte d'organització és una fase posterior, un cop s'hagi rebut el que és la subvenció, i un cop s'hagi rebut la subvenció s'iniciaran els tràmits de redacció de projecte, exposició pública, consulta, etc. I bueno, és un projecte molt il·lusionant, dels més grans que han volgut aquí. No, al moment es poden fer preguntes i és un text extraordinari. El que sí que farem és que quan acabem la sessió doncs podeu xerrar amb nosaltres, contestarem les preguntes. Això està fet, no? Això està fet. Després sí. Jo crec que des de Sempre Bellaterra donem suport a aquesta moció i a la sol·licitud de la subvenció. Bé, paraules?
Jordi. Bon dia. El dia que vam tenir la reunió de portaveus, lògicament vam escoltar amb molta atenció aquest projecte, vam estar veient amb l'arquitecte els planells, i bé, llavors han passat dos dies més, i aquests dies més doncs hem intentat reflexionar molt sobre aquest projecte que es planteja. I arribem a la conclusió que és un projecte, a part d'aquest, no hem tingut massa temps d'estudiar-lo, perquè també hem rebut última hora els detalls, i per tant, bé, hem tingut a veure el que és una mica el macroprojecte, que en el fons, d'unir-ho ja dels dubtes que ens porta sense entrar en el detall del mateix. I això nosaltres ho qualifiquem una mica d'operació estètica. Tots els projectes, no hi ha mai un projecte que tingui només virtuts positives i que no en tingui de negatives, tots en tenen de positives i de negatives, és molt estrany que només en tingui d'un cantó o de l'altre. En aquest cas, els aspectes positius d'aquest Villaterra, que hem dotat d'una plaça, d'una zona que és molt important, doncs bé, per aspectes culturals, aspectes socials, tot això, efectivament, sona bé, o sigui, té un aspecte positiu, segur que és millor tenir una plaça que no pas no tenir-la. Vist així, és millor tenir una plaça que d'una altra, que no pas una carretera que la travessa. Vist des d'així, des de fora, sembla això molt correcte i tal. Però quan vas escarbant una mica més i entres en el detall, realment l'alternativa és que la carretera, doncs, en lloc de travessar el que ara és el tram de l'estació i per part del Sap en Gras, s'anirà per darrere del club i per allà per Budis de Àpols. Efectivament, hi ha una cosa tan reduïda com aquella, fer-li bé el trànsit d'una carretera de tot Madalya Terra, que sabem que són de milers de cotxes, i de milers de cotxes, que tots hagin de fer aquella maniobra amb aquell carrer relativament estret, i que estic segur que les mides donen per poder-ho fer, perquè si no seria projecte, lògicament. Però entenem que això és un canvi una mica especial, o sigui que ens ha semblat arriscat tot el que comporta el tenir aquesta carretera, el tinguer de fer aquesta doble circulació de trencar per davant de la farmàcia i llavors trencar Lluís de Valdeavos, amb la quantitat de vehicles que passen, la quantitat de vehicles importants que passen, autobusos, alguns camions de gran tonatge. O sigui, tot això ens ha semblat una mica, no sé, poc amadurat. Això per un cantó. Allà hi ha l'únic pàrquing que tenim a Bellaterra, que és el del club i que ara serveix per un club i condis. Realment, l'entrada i sortida d'aquell pàrquing que dona directament ara en una carretera de tant pas pot ser una mica patètic, per no dir perillós, inclús, amb la qual cosa també l'únic pàrquing que tenim a Bellaterra queda absolutament disminuït en quant a la seva eficàcia, perquè per la pròpia perillositat d'entrada i sortida. Tercera, ho deia el mateix representant d'aquest projecte, en Guillem, que efectivament es miraran de fer uns pàrquings davant del tren perquè, lògicament, en aquest projecte es redueixen molts de pàrquings. Els pàrquings que estan davant del Sant Pancràs, els pàrquings que estan al mateix Lluís de Alba, una part dels pàrquings que estan a la farmàcia, o sigui, que pot ser inclús que perdem, almenys en aquesta primera fase, pàrquings del centre, amb el que això comporta per Bellaterra. Una de les dificultats que ha tingut sempre més important és l'aparcament del centre, perquè no n'hi ha, fins ara no n'hi havia, encara n'hi haurà una mica menys. Llavors vol dir que estem buscant tota una sèrie d'aspectes negatius que no sabem realment, com que no es pot quantificar gaire clar tot això, és difícil saber si el positiu, aquesta part més bucòlica de la plaça i els aspectes socials i culturals, si compensa realment tots els aspectes negatius que tindrem d'aquest canvi d'ubicació de carretera, d'aquest canvi de direcció de carretera i aquesta falta d'aparcaments amb la dificultat d'entrar al club que dèiem. I per altra banda, que hi ha tota una sèrie de demandes a Bellaterra lligades amb la mobilitat i que en canvi aquest projecte no en millora cap, aquest projecte no millora en absolut ni pacifica la B1-14-14, no pacifica res de res que veure amb Pisoler, no pacifica ni té res que veure amb el camí antic, no s'urbanitza res del camí antic, no millora l'aparcament del centre, no millora ni l'infraestructura ni l'urbanisme, o sigui que realment és un pla que s'ha anat a buscar uns diners que venen i que benvingut sigui, i que per això he votat a favor de l'urgència, perquè per veure els diners que ho hem de tenir,
en aquest cantó ja no puc estar tan a favor, perquè realment veig que ha sigut un pla poder que almenys no l'hem sabut poder entendre prou, o no hem sabut veure poder la part positiva que possiblement tingui, però també hem vist moltes de negatives i moltes que veia a terra necessitava millores i per tant diguem clar, no influeix en absolutament res en aquelles millores de vella terra. Llavors, entenem que hi ha hagut bona voluntat per part de l'equip de l'AMD per fer aquest projecte i voler-lo fer per donar millor a vella terra, per això no podem estar en contra, per dir-ho així, però des de l'ego la rapidesa en què s'ha fet i l'eficàcia que per nosaltres és dubtosa tampoc ens permet poder estar en contra. Sí, Jordi. El senyor Macro ja ha repassat punt per punt les coses que podríem dir. Miri, jo no puc estar-me de citar, llegir una cosa, a veure si algú la reconeix. El nou govern de la MD seguirà treballant en una actitud dialogant amb l'oposició, escoltant i intentant arribar a acords allà on sigui possible. I insisteixo perquè se'ns fa difícil la reconèixer, senyor Nadal. Sí. Se'ns fa difícil poder donar suport a una cosa que no en sóc part. Vostès tenen la seva majoria i juguen aquesta majoria, per tant nosaltres aquí s'espera el dret de pau de dreta. No, el sentit del nostre vot no serà negatiu, com molt bé apuntava el company, és la seva opció política, vostès estan tirant endavant aquest projecte. Ens hagués agradat i ens agradaria que aquestes paraules fossin es materialitzessin en realitat, perquè amb més temps haguéssim pogut potser fer reflexions o aportar-hi idees, perquè jo remeto també les frases d'aquell dia, allà on ens cridin ens hi trobaran, no dòcilment, sinó combativament, en criteri, en opinions, però ens hi trobaran, perquè a última instància la seva majoria la faran valdre sempre que vulguin. El projecte que presenten, que ha pujat fins a un total de 380 mil euros, que en la nostra humil opinió per complir terminis, gestió política, tot el que vulguin, s'ha fet molt ràpid, no és en si dolent. Aquestes activitats culturals, el poble potser ens dona l'oportunitat que es destinin diners més enllà de la festa major o dels Reis, sinó que es facin altres coses. Ofereix un espai que quan s'han hagut d'utilitzar aquest espai ja es tenia, però segurament el farà més probable. La desviació de la 1414 fent la volta pel carrer Lluís de Ábalos segurament provocarà un alentiment del trànsit, això és innegable que pot contribuir a la pacificació. També és veritat que aconseguim que tres cases més tinguin la 1414 al davant i que amb tota aquesta operació es passa d'una actualitat de 63 places de pàrquing amb 3 per persones amb mobilitat reduïda a un total de 20 places de pàrquing amb 3 per mobilitat reduïda o 30 places de pàrquing amb 3 de mobilitat reduïda si totes les de la zona de la farmàcia es mantenen, però tampoc tenim clar, perquè en el planell no queda clar com la zona de càrrega i descàrrega de passatgers d'autobús quedarà reflectida en el planell, en el projecte, no sabem si es farà una parada d'autobús o serà al mig de la carretera. No és dolent que es facin coses, i és la seva potestat com a govern i que té una majoria legítima. Nosaltres creiem que hi ha altres prioritats i que en temes de mobilitat, precisament, costa també avaluar l'impacte d'aquesta mesura, donat que no tenim un pla de mobilitat, que encara estan treballant en el pla de mobilitat per veure exactament com pot repercutir això. I nosaltres intentem prendre decisions serioses i per prendre decisions serioses i ser responsables amb el sentit dels nostres vots i implicació, doncs necessitem informació. En aquest sentit, venim reclamada des de fa temps, ens trobem la resposta habitual. Creiem que un pla com aquest, el POSC, que dona l'oportunitat d'adquirir diners per fer millores en petits municipis i després inversions directament, hagués sigut molt més interessant destinar-lo a l'urbanització de la 1414. La pacificació no, perquè això ho ha de fer la Diputació i és qüestió de seure amb ells i posar-se a treballar mesures de pacificació, però sí, per exemple, a treballar totes les voreres i la pacificació del Pini Soler de Canyant Tic, que creiem que és una prioritat molt més gran que la desviació específica o la creació de la plaça. Per bé que, si això tira endavant,
mal no farà. Qualsevol cosa que es faci pel poble seria bona, fins i tot haver recuperat projectes d'urbanització del Parc de la Bonaigua. El sentit del nostre vot no pot ser altre que l'abstenció, perquè tenen la seva majoria, per tant, poden tirar-ho endavant. Vostès han controlat el procés, nosaltres ens hem assabentat més tard, confiarem en el seu criteri a l'hora de saber exactament què fan o deixen de fer. Els agrairíem, els hi tornem a demanar, que en aquesta facilitat de comunicació que diuen que no cal tindre una junta informativa perquè aquí no passa res o perquè qualsevol cosa ens ho diguin, jo els hi recordo, ens vam veure fa 15 dies al ple i no ens van dir res d'això, al ple i a la junta de portaveus. Això ens porta dues coses, o fa 15 dies no tenien aquesta idea clara i no tenien el projecte, o fa 15 dies ens demanaven informació. Les dues coses, no sé quina em sap més greu. Gràcies. Guillem. Bé. Vaig per temes. La carretera, quan passa la carretera es desvia per la vida de Ríos de Avalos, però no es converteix en una carretera. És que sigui una zona 30 amb semàfor i pacificada. És a dir, la plaça és una actuació del que és la pacificació, futura pacificació de la carretera. I ja incideix com a pacificació de la carretera. En aquest sentit, temes tècnics, de trailers, de si caben, si no caben, tot aquest estudi ha estat realitzat ja pels serveis de l'ND i per la Diputació, podem entrar els temes tècnics si volem, però és una de les coses que ja estan analitzades i la viabilitat tècnica hi és, si no, no es demanaria el projecte. No? El tema del pàrquing, la idea és no perdre cap plaça de pàrquing. Es mou el plaça d'aparcament, però tenim la necessitat de tenir un aparcament per poder accedir a la plaça del Pi, que és la plaça central del poble, i la plaça on s'ha de fer activitats i s'ha de poder tenir un cotxe degut a la orografia de la terra. No es perden plaça d'aparcament, es mouen de lloc. Es mouen de lloc. Més temes. La superfície, multipliquem per 4 la superfície per vianants, de 800 metres actuals passem a 3.200. Multipliquem per 4 la zona dedicada exclusivament a vianants, crec que és una bona notícia, i es redueix el risc d'accidents i podeu utilitzar la plaça també per nens, que actualment aquella plaça no se pot per nens, perquè passa un autobús i tal, també ja no pots distreure aquella plaça. Obertura de la plaça al poble, als nens del poble, d'una manera segura. Més temes que heu comentat. Amb temps i temps idees. Bueno, el que avui s'aprova és la petició de la subvenció, on al final tenim una proposta valorada del que costaria, que no és una proposta definitiva, està oberta. Un cop rep la subvenció, la pròpia subvenció permet modificació i un projecte definitiu d'organització. El que avui s'aprova no és un projecte definitiu d'organització, s'aprova una petició de subvenció. Llavors hi ha una idea de subvenció, però el projecte està per des del futur. Un cop s'assigna la subvenció, es redacten els projectes i es tornarà a passar per ple i consulta per la plaça i podrem arribar a acords. Llavors, vostè feia referència a l'inici de mandat i vaig dir jo mateix, arribar a acords no és impossible. Bé, arribar a acords amb l'Ajuntament i la Diputació no li sembla arribar a acords no és impossible. Va dir oposició. Va dir tothom. Vostè. Cap problema. I després una cosa. No he vist cap proposta vostra per presentar el curs. Si sempre ve la terra no presenta proposta, no accepto. És l'única. Sempre ve la terra que proposa proposta al curs. Hi queden 10 segons. Anem abans. Tres coses. Ja per veure, ara no presenta. El govern presenta.
és que funciona el govern, l'oposició no presenta oposicions, però ja no n'hi ha prèvia d'això. Tema de modificacions. El projecte permet modificacions a la plaça i vostès mateix plantegen al projecte un procés participatiu, no a la carretera. I tercer, el pàrquing és mentida. Si vostè compta, d'acord, passem de les places de pàrquing de 63 ara a 20. I en una segona fase que no està per contemplar el projecte ni finançada, a 20 més. O sigui, en el millor dels casos es perden unes 15 places de pàrquing. En el millor dels casos. Però no s'equilibra. En el millor dels casos es perden unes 15 places de pàrquing. En el projecte de la plaça vostès mencionen que podria haver-hi un carrer sense sortida i això podria contribuir a equilibrar el nombre de places cap al 2022-2023. Com vostè mateix diu, el projecte no està, la redacció del projecte no està feta i el nombre de places variarà en funció de l'aprovació del projecte. El meu pare ens perdre des de la guanya fins que no s'aprovi el projecte. La idea és no perdre la plaça. I segon, és el ple que la petició de la subvenció, per això es fa el ple d'urgència. Si no fes falta el ple d'urgència i posar el govern, no faria falta el ple. Per tant, vostè com a grup podria presentar una moció per presentar de la mateixa manera que presentem, vostè podria presentar una moció per anar a la subvenció. I ho ratificaria amb el ple. No l'hem vist a la seva moció. Doncs, entrem al davant d'aquest punt. Passem a votació, doncs. Vots a favor de demanar aquesta subvenció? Abstencions? Bé, s'aprova amb el vot a favor del govern i l'abstenció de Convergents i d'Esquerra Republicana. Aixequem la sessió i ara, si hi ha alguna pregunta, doncs, ens aproparem amb la gent i... És un ple extraordinari, no té això, però ara qualsevol pregunta ens aixequem i... Sí, jo que sempre seria algú, que no tinc ni idea de política, que tenia més el concepte de que veia terra residencial i que ens podíem entendre com a veïns, com a ciutadana, sí que havia sentit a parlar d'això, o sigui, que això que de ben ha sortit així fa, em volia parlar, com s'he entès, em xoca, també em xoca, no sé, des de la ignorància, que si és... L'han de les carreteres nacionales de l'Estat, que de repente un senyor que no sé ni qui viu aquí al carrer de darrere del club, li puguis, quan vivia en un carrer, li pugui passar una carretera per darrere, em sembla fortíssim per ell, em sap greu, o per ells, no? No sé si es pot modificar tan fàcilment, sembla que sí. I després veig que donar una imatge aparent de això pacificarà el trànsit perquè hi haurà un semàfor, no, mentida, no ens enganyem. El trànsit buscarà altres vies alternatives perquè la gent es nega per l'autopista que està col·lapsada i l'únic que farà és empitjorar tot el trànsit de tots els carrers de Bellaterra. Evidentment, doncs, si aquesta decisió ja està presa i aquesta reforma s'ha de fer, que em sembla molt bé per als nens de Bellaterra, però penso una mica doncs, que s'hauria de pensar també com afectarà la resta de carrers i que hi hagués un pla alternatiu perquè els altres carrers no surtin perjudicats, els que no estan fins ara i més perjudicats encara els que ja ho estan, Carretera Lliure, Pilissoler. I llavors, ja l'últim, com a ciutadana, a mi el que em xoca moltíssim és que si ens podem entendre per temes de seguretat a través del WhatsApp o ens podem entendre si els temes de protecció o ens podem entendre si hi ha una plaga de rates, no entenc que en els ciutadans no se'ns presentin uns plans de dir hi ha uns diners, unes subvencions, no sé si la subvenció va dedicada a això, perquè ho sento arribat tard, o simplement hi ha unes subvencions. No entenc que no se'ns consulti, sincerament. O sigui, si es pot fer un xat de 2.000 persones, es pot estar votant digitalment, de dir, hi ha uns plans per la millora de Bellaterra, què voleu ciutadans? Perquè molt bé, sou el país, sou el... O sigui, políticament heu guanyat les eleccions i sou qui ens representeu, però és que representeu la ciutadania de Bellaterra, llavors el mínim és que la ciutadania estigui informada degudament. L'únic, jo com a ciutadana, no sé, l'únic que em sona era aquell pla famós d'anem a pertany a Sant Cugat, i ho sento, jo no m'estic de brocs i dic les coses com sonen i no hi entenc gens de política ni de jocs d'aquests de política. Si em permeteu, ho vas a contestar. Contesteu? Crec que no podeu contestar. La plaça de Bellaterra per treure la carta. És una cosa que és a
tenir repercussions de mobilitat. Està per veure, està per veure si, si fent aquest canvi el tràfic fugirà per tots els carrers. Jo no ho crec, però si fos per tots els carrers, evidentment es poden prendre mesures perquè no ho faci. O sigui, no és l'objectiu d'aquesta passi que és a la carretera, a la plaça, és precisament de la passada. No treu el tràfic de la carretera perquè vagis pels carrers. Sí. I això hi ha mesures perquè no passi. Evidentment, si això passa, doncs es prendran mesures perquè el tràfic de pas estigui penalitzat a la carretera i no passi, i que si es cola per uns carrers, doncs no es toqui. Però el que es vol fer des del govern i es pot fer, i això hi estem treballant, és evitar que passi el tràfic de pas per via terra. O sigui, tenim un tràfic que ens atravessa, que l'hem d'evitar, i en això estem. Igual que s'ha de pacificar la carretera i estem fent-ho, igual ho deixarem que passi pels carrers. Però és que, com ho fareu dels autobusos? Confieu que la feina s'ha de fer. Llavors, la participació la farem en com volem la plaça. Però això és un canvi petit, per el que és una petita pacificació. Algú la pacificarà, però no l'està treballant. La carretera segueix igual. Per tant, això és el que no entenc. No està canviant l'estatut pur. I si es dona una situació en què es canvia, doncs estudiarem i la corregirem. No, és que no entenc, no és prova, error. Si no funciona i rectificarem, és fer plans, bé. I després el que no entenc és d'on ha sortit aquest plan que de sobte ens presenteu com a aprovat. No tenim dret als ciutadans a dir quines millores volem per Bellaterra, posar un sistema de preferències. Preferència 1, preferència 2, preferència 3 i votades totes pels ciutadans. Com es diu, en anglès diríem management, no? Vosaltres porteu el management, vosaltres les jugueu a terme. Sí. Nosaltres, tot aquest projecte no és que diem, escolta, ens ho pensem i ho fem, no. Això està treballat en tècnics de mobilitat i està valorat. Aquestes pors que hi ha són normals, però els tècnics no. Val? I nosaltres confiem en els tècnics. Tots els projectes que venen a la mida estan perquè se'ls han portat els tècnics. I llavors, bé, ho fem, i com a govern ens toca governar i fer coses. Si volem consultar-les, les podem consultar, i si creiem que això, una consulta no és més adient, creiem que no és adient, jo crec que no és adient. O sigui, estem dient de fer la plaça de Bellaterra. Sí. Si la carretera modifica el seu traçat, la longitud del traçat és la mateixa, no l'estem fent més llarga, és exactament la mateixa, tindrà alguna curva una miqueta més tancada i es classificarà una mica. Però, bàsicament, la carretera el que fa és canviar el seu traçat i mantenir-se pràcticament com està. I guanyem una plaça peatonal. Nosaltres, des del govern, creiem que això és molt bo per Bellaterra. I si hi ha algun efecte d'aquestes pors que el tràfic vagi per altres carrers, ja l'abordarem. Sí, per menys no. Hi ha doble direcció, fem-ho com a ple, que facin preguntes a les persones. Hi ha doble direcció a Avalos? Sí. Com la treu Avalos? Dos carrers, si hi ha dos carrers. Si no aparques, passen dos cotxes. Jordi? Dos autobusos a la vegada que es trobin. O els autobusos paren a l'estació i llavors tots seran els autobusos de l'estació. És que no s'entén gaire, perdona. Confia en els tècnics de mobilitat. No puc confiar, m'agrada veure les i passa. I els tècnics de la Diputació també i passa. I l'Ajuntament ha dit que correcte. O sigui, confieu en que el projecte està ben fet, perquè no està presentat. Precisament ve a aquests dies aquí i ve així, perquè s'ha fet tota la feina. I s'han calculat els dits d'autobús, i s'ha calculat tot, i hi ha una sèrie d'obres que s'hauran de fer perquè hi passi. No? Això, l'AMD no és un... Escolta, volem fer això i ja veurem com surt. No. A darrere hi ha tot un treball tècnic, de tècnics que sovint és un tema tècnic. Si tenim dificultats amb un tema tècnic, estem ara amb els arquitectes, mireu-vos-ho, que us ho expliquin. Però nosaltres, sí, això està. No, sí, podeu demanar hora, veniu i tindreu accés. Jo volia dir, Marta, que jo entenc el teu plantejament, però una cosa que ha de fer
coses, però una de les potestats que té un govern és governar. Sí, i per tant... No entenc res per servir perquè no estic al món de la política. Sí, simplement no volia... No entenc que nosaltres, si hi ha una subvenció, no es decideixi a què es destina i siguin els ciutadans doncs, que posin un ordre de preferències. Aquí pot haver una manera que t'agradi més o menys, però que és la seva potestat, que tenen tot el dret de fer-ho. Això és important, per acabar-ho. Tenia la paraula al Jordi. Perdoneu, no, només que represento una associació que es diu de baixa de 14-14, som els castellers d'allò, i que el projecte al principi a bote pronto, i dic a bote pronto perquè m'havies comentat una idea que tenies tu, Ramon, fa molt de temps, no recordo quan, i no m'havies de res més, que hem interessat a nosaltres i no hem rebut ni moment aquesta informació, que m'han trobat desagradat almenys d'aigua. De veritat que som l'associació legalment constituïda per defensar la precipitació del Parlament. I això és una mesura que és evident i que contribuirà a la precipitació del Parlament. Llavors, el punt de vista era fer palès una mica el desconcert de dir, ostres, què està passant? Com sabeu, fa molt temps que existim i que a més a més hem intentat estar votant nosaltres. Res, per exemple, ara, per exemple, per mi, perfecte. Home, per ells, jo que saps que quan ens vam reunir fa temps, doncs vam fer arribar un document de la mida que vam fer arribar a la Diputació on estava aquest projecte, no? Que estava aquesta voluntat. Nosaltres veiem, a l'hora de reunir-nos amb algú busquem aquells que possiblement ens diran, ostres, això hauríem d'estar d'acord o no, no? Però demà, per suposat, que els dos doncs estaríem d'acord. Ara... No, més que tot, per exemple. Jo vaig anar a parlar de la Fina i després a... Doncs primer el... Només una inquietud. Sí. Que no ens preocupem perquè la possible conseqüència de tingui la situació del Brasil, que no ens preocupem pels cotxes que desviïn per altres carrers. Sí, perquè a canvi hem dit i de sobre hi ha qui hauria fet per allà. Això no és la que empitjora. Què pensem fer? Normalment, el que pensem és defensar les pilotes. Això està a judici. Però després hi ha altres mesures que es poden fer. Es poden trencar direccions de carrers, es poden trencar prioritats, els tècnics de mobilitat, quan comencen a fer i volen que el tràfic no passi, el tràfic no passa. Si en cas, si tenim dubtes, algun dia quedem amb un tècnic de mobilitat i comença a explicar, però òbviament no soc aquí, soc el de l'educació física, però la mobilitat és un tema que és que tothom, igual que en el futbol, tothom, jo penso que això, però els que en saben tenen moltes eines i tenen molta experiència i de seguida això ho arreglen bastant fàcil, aquests temes. Ara, l'objectiu que busquem és que no hi hagi tràfic de pas, que no hi ha d'haver tràfic de pas. I en aquest sentit, que m'he dit tallat i que recorre pacificat és el que m'ha costat. Jo també us volia dir una cosa que no sé si us hauria explicat bé, però jo crec que hi ha un tema de concepte, a veure si ho veig, de concepte de les relacions entre el govern i la ciutadania, no? I el que afecta és el tema de fons, perquè no és possible, o sigui, al marge de que el projecte estigui bé, malament, sigui adequat, no sigui adequat, però no és possible que ens n'assabentem d'aquestes coses per un telegram i que sapiguem que això existeix i tal. Això no pot ser. És a dir, a veure, ni és un tema de tècnics, és a dir, no hem d'anar parlant cap tècnic. És a dir, primerament, com a ciutadans tots, és a dir, jo entenc que el govern esteu en funció de la ciutadania, no la inversa. És a dir, no vosaltres maneu els ciutadans, sinó que els ciutadans us elegim perquè feu una feina per nosaltres. No al revés. Per tant, es tracta que les feines que vosaltres feu per nosaltres estiguin, entre cometes, organitzades. Sapiguem unes prioritats, sabem què s'ha de fer, què ens va millor, què no, i llavors
llavors vosaltres feu aquesta feina, busqueu els tècnics i després ens expliqueu el que feu. Però no al revés. O sigui, la situació que es dona aquí és que nosaltres venim a escoltar el que vosaltres heu decidit, però és que vosaltres feu el nostre servei, no al revés. Ho sento si us ho dic d'una manera dura, però és que jo crec que és el concepte. És la idea del concepte de com ha de ser. Si estem en un ajuntament molt gran, normalment aquesta relació entre els que manen, els elegits perquè gestionin i governin, perquè al final és molt similar, gestionar i governar, aquests de vegades es fa difícil, però tot i així és en els barris, doncs es fan reunions i es trien els punts, que és prioritari, que és no. Però no pot ser això, o sigui, i jo no estic tret a favor de vosaltres o dels altres o dels altres, encara que tinguin evidentment els objectius, però em refereixo que s'ha de canviar la manera de la relació i s'ha de canviar la manera en què no és possible tampoc que les persones que estan en minoria ja d'entrada sàpiguen que no podran aconseguir mai res, és a dir, que hi hagi aquestes dicotomies. No, aquí hi són tots per tots i cada opinió és valuosa, és a dir, crec que hi ha una concepció de com ha de ser tot això que s'hauria de reflexionar, és a dir, que sigui per ara, eh? Jo no estic en contra del que proposeu. A mi em sona una mentida, perquè aquí, quan us proposàveu, hi ha alguna cosa que em diu, però també entenc que ho feu. Però clar, no pot ser, és a dir, no pot ser que una subvenció de 380.000 euros que per nosaltres aquí són molts cèntims, això es presenti el dia abans en què s'acaba el termini, perquè ho he vist, ho estem mirant avui. I jo avui ho he repassat perquè no me n'havia donat, sí que el Francesc havia enviat un missatge, però gairebé no m'ho havia mirat i llavors avui, arran de les converses al Telegram, dic, ostres, està, ens ha de canviar. O sigui, jo entenc que ara estem en aquesta urgència, però jo crec que com a govern, tots, tots, convergents eren tots, hem de fer un canvi de plantejament, plantejar les coses d'una altra manera. I aquí hi ha d'haver-hi una lluita pel poder que és legítima, però no aquests tipus de relacions, això s'ha de canviar. Malgrat que hi hagi interessos econòmics sempre, perquè sempre hi són, com que els seus. Però, a part d'això, s'ha de canviar. I s'ha de fer un tipus de relació diferent. I un muntatge diferent, no sé, que ha de fer una parrafada aquí, Però és una cosa que penso. El programa s'ha de seguir entre tots. És a dir, ara no s'ha de fer un record. Hi ha d'haver una participació. No es pot presentar les coses. És a dir, si fóssim molta gent és més difícil, però som 11 persones. No és res. Bé, jo volia dir, primerament, que és un tema molt apassionant, perquè quan Convergència estava de vocals, fa 10 anys, ja vam proposar que aquest projecte havia d'entrar endavant. O sigui que, gràcies al govern de Bellaterra, aquell projecte que nosaltres teníem en cap, que és fer una plaça dedicada a les famílies, de fer un parc infantil, de posar bancs per a les famílies i per a la gent que vulgui passejar per la plaça, i posar leds, un il·luminat adequat, finalment sembla que ho tirarem endavant. O sigui, jo he de felicitar el govern de Bellaterra perquè si ha guanyat per majoria des de fa 2 anys és justament perquè és el més semblant a Suïssa. S'ha d'escoltar el poble sempre per tirar les coses endavant. El que heu fet ara és una presentació del projecte, però queda per davant tota l'exposició i que tothom participi, que tothom vegi i aporti. O sigui, jo us felicito perquè jo que he viscut a Suïssa és el més semblant a el que es fa a Suïssa, que és que quan el poble vota una cosa es tira endavant. No es va en contra. No es va en contra de les pilones, no es va en contra de les càmeres, no es va en contra de tot el que decideix el poble. Si el poble ha recollit un 60% de signatures per ser un barri més de tal, no s'ha de lluitar contra aquesta majoria democràtica. S'ha d'apujar, s'ha d'oblidar el tema polític, s'ha d'estar al costat del poble. I ens ha passat el mateix a la consulta per ser municipi. O sigui, desgraciadament, moltes entitats de Bellaterra no s'han mullat al costat del poble de Bellaterra perquè sigui un municipi. Per què s'ha d'anar sempre en contra del que vota el poble? Del que majoritàriament vol el poble?
hem d'aprendre, hem de ser positius, hem de ser democràtics. Ja tenim prou que tots els partits de Cerdanyola van contra nosaltres. Lluiten contra la nostra seguretat de les pilones, lluiten contra les càmeres de seguretat, contra les consultes populars, contra el referèndum per formar un municipi propi. Ja n'hi ha prou, eh? Ja n'hi ha prou. Us felicito. Gràcies, Francesc. Alguna paraula més, algú més? Doncs aixequem la sessió. Bona nit a tothom.